una persona que mona pot xerrar, que és en Joan Segura, qui donen la benvinguda en el replà d'IV3 Ràdio. Joan, com anem? Hola, Joan. Hola, com anem? Va bé. Mira, jo ara davant jo... Sí. Sí. Bé, primer, demanar-te com estàs, que no sé si jo ja me tiro de la moto directament. Mai més ben dit. Però tenc que davant jo... Molt fluix, i hauré de cridar més fort. Espera't, ho arreglaré, no te preocupis. Ara aquests homes dels botons... És que n'hi ha molt de botons, Joan, aquí a la ràdio. Només és pujar un poc el xiclet d'alta. Ai, no, espera, que me'n vull. Me sents un poc millor, no? Sí, venga, un poc millor. I mira, davant jo tenc un cartell que diu Speedway, por primera vez en Espanya. Hi ha una foto de 4 jovenets, un tal Joan Segura, que pintura te sonarà. Després, un al·lot que nom Marshall Pugh, d'Anglaterra. Marshall Pugh, que és anglès. Això mateix. En Paul Provo dels Estats Units. I en Bubi. En Paul Provo i en Ruc, sí, en Bubi. Però un moment, què és això de Speedway? Què és això de Speedway, Joan? Jo te puc explicar un poquet així, perquè és molt llarg, però vamos. Els promotors de Speedway van ser un tal Hoskins i Rake. Això jo m'imagino que van ser dos, o segons se diu, que van ser dos turistes que van venir per aquí i deveren veure, això l'any 70, que aquí hi havia unes possibilitats de muntar algo d'aquestes carreres de Speedway, de Montcendra. De Montcendra. I res, i aquesta gent el que va fer és contactar-me amb 4 joves de per aquí, en les motos que podien fer, i nosaltres érem, diguem, ara en Marshall i jo, érem molt amics, i sortíem molt pel camp, amb aquelles motos de camp i tot això. Bé, i resulta que, clar, ens van agafar nosaltres dos, i ens diuen, a més, si ens interessava, per fer unes carreres aquí a Palma, que era de Speedway, que no sabien nosaltres mateixos en aquell moment ni el que era Speedway, perquè... Clar. I res, i després ens vam entrar a través d'ells, que eren unes carreres de Montcendra, un circuit. De Montcendra, i a més amb una posició un poc peculiar, no? Perquè sempre has d'anar tombat i amb una roda, en la roda darrere, patinant tot el temps. Sempre vas derrapant. Sempre vas, diguem, amb una roda darrere, diguem, derrapant. I res, i el primer moment ens duen a veure, aquesta lot se van fer una moto, n'hi havia una de moment, amb un motor Montesa. I res, vam anar fins a Sant Pardo, perquè això se va muntar a Sant Pardo. Sant Pardo era del senyor Mora en aquell entonces. Sí. I res, ens duen allà, i jo quan vaig veure la moto aquesta sense frenos i sense res, dic, això no m'agrada gens. Perquè jo el que fèiem era tot terreno i tot això, que fèiem en marxa, doncs fèiem això. I quan vaig veure això, dic en marxa, esto me da como un poco de miedo. I me diu, sí, Juan, también a mí, pero vamos, miraremos. I res, i ens van posar la moto, ens posen en marxa, i havien fet un circuit de dins Sant Pardo, a l'interior, en el centre. Clar, perquè l'exterior hagués estat massa llarg. Sí, massa gros. Que, per cert, un dia ho vam provar. Va ser una passada. Bé, i res, i aquest senyor ens duen la moto, i res, ens duen allà, i res, i ens duen a provar la pista. I aquella moto, ens explicar, a més, com que no duia frenos, dic, això és una cosa un poc terrible. I res, ens fan una volta, aquest senyor Reik ens fa una volta així com anava la moto i tot això, diu, bueno, ara vos donem unes instruccions, ens van fer unes instruccions com anava la moto, el tio ens va fer una volta allà de dins, i jo quan vaig veure allò que derrapava tant i tan espectacular, perquè hi ha una cosa espectacular en aquell moment, no s'havia vist mai aquí a Mallorca, no és igual que una carrera de motos. Res, i van començar a mirar, i que era en Rey, que era el corredor, i en Hoskins devia ser el promotor, i de Sant Pardo del senyor Mora, posava el circuit. Sí. Res, i passa això, que veiem això, l'espectacle aquest, i ens diu, bé, ara vos donem unes classes, això, ens vam donar unes classes sobre com se corre, com se derrapa, com se fa i tot. I vam començar a demanar a nosaltres dos, a més, si coneixíem bastanta gent, perquè necessitaven 24 pilots, per lo menos, i a través de companyeros nostres, del Marshall, de jo, vam començar a fer. Ens van cercar aquests companyeros que feien el nostre trial, motocross i tot terreno. I ens van presentar allà, ens van donar unes classes, beníssim, i en aquest moment ja a córrer.
Així de fàcil. Les carreres, se feien unes carreres que allà a Son Pardo, els temps corrien com els cavalls. Diguem, anàvem amb un número, Sí. i, claro, allà apostaven en el número, el que se feia era com els cavalls. D'ells, les entrades que feien, es feien un dobbers, i després se repartien entre les carreres. Ostres. Si tu ara jugaves, nosaltres no anàvem per noms. Com un jockey, no? En lloc de cavall, dues una moto fora frenes. Per moto en córrer, com que ja m'ho havíem vist amb entrenos, ja te conto un poc aviat, perquè són molt llargs. M'ho havíem vist en els entrenos, doncs, clar, un apostava per jo, un apostava per Marshall, per dos o per tres, i així eren les carreres. Mira tu, i això era l'any 72, setembre del 72. Sí, 71 va començar, i només va durar 2 anys. Aquest cartell que ens ensenyava Antoni del 72. Sí. I la gent queia molt. 72 ja va ser el darrer any, pràcticament. En David te demana si la gent queia molt. Jo afegiria si duieu casco, a veure, les dues coses. Sí, casco em duem. I queieu? Anava un poc pelat perquè mos van comprar un monor i tot, que eren un monor de plàstic, ja me diràs que Monors de plàstic. no protegien de res. Ja. I, en fi, i van començar a fer carreres, i la gent el primer any va molt desbordar el que era Son Pardo, superpla. Sí. Per cert, pues mira, i anàvem els diumenges a córrer només i mos duem un dobberet. I Joan, arribar a aturar la moto és una qüestió de paciència, i quan has acabat de fer la volta fins que allò s'atura tot sol, o com va? Si no du frenos. Sí, que si no du frenos, la moto entenc que s'arriba a aturar perquè li deixes de donar gas. Claro, la moto, el que li havíem, era un motor de... Bueno, la primera que van dur, que se va fer aquí, la moto xassis, i li van posar motor de Montesa. Però com que Montesa no va voler posar motor, no sé, per lo que fos, o per diners o per lo que fos, Voltaco sí que va deixar un motor, i tot d'una molt van posar 14 motors. I a més un manteniment que cada 2 mesos venien i molt mantenien el manteniment de la moto, canvi d'olis, regular el carburador i tot això. Ja me diràs. Quin estil més diferent, apostant en el manador de motos. Com els cavalls, igual. Éreu federats, Joan? Éreu federats tots, no? Sí, senyor. Sí. Perdoneu que jo m'he llançat i he dit sí, senyor, però és perquè just davant jo, Joan, tenc... A més, la foto té un aire molt gros en el cantant de Los Bravos, precisament. Joan. Què posa? Real Federación Motociclista Española, Licencia Nacional de Piloto de l'any 1972, Joan Segura Borràs, quin so grup sanguini, tot el que toca, un bon segell i la teva foto. La perícia és quasi... Bé, és el més important. La velocitat és una cosa que ve després, no és així? No, era una cosa completament distinta. Era una cosa que... No era molta velocitat, era espectacular, però velocitat en si no era molta velocitat. L'únic que hi havia és que quan te tenies que aturar o te cruzaves en qualcú perquè anaven tots 4, d'això feien carreres de 4 en 4. Duraven a lo millor 10 minuts, no durava molt més perquè era molt... Te rebentaves només de dur la moto a cruzada, saps que tu vull dir, és un patiment tot el temps. Clar. Apassionant. Perdona que te deia, però som l'únic que tens la moto jo de Speedway. Perquè una se'n va anar a Barcelona, no sé per què, que la van restaurar i per això li van posar frenos. I jo la vaig veure que l'havien restaurat i li havien posat els frenos i dic, no, aquesta moto no toca anar així, i era un català, em va dir, com no?